Vinga, i ara el següent pas, com crear una galeria, no? Doncs, bueno, entrem a badajocs.cat, com no, i ens anem a l'apartat d'imatges. Vinga. Llavors haurem d'apretar el botó crear, ordenar els àlbums, i després a Select Category el que haurem de fer és seleccionar la categoria a la que pertanyi, no? Que hi tenim totes les consoles i després fires d'esdeveniment, altres i mòbils. En aquest cas les imatges del Bionic Commando que ens han passat eren de PlayStation 3, per tant seleccionem PlayStation 3. I ara el que ens carregarà seran tots els àlbums que hi ha per PlayStation 3, no? Llavors el procediment és el següent. Venim aquí a la llista i busquem si hi ha el Bionic Commando. En aquest cas ja hi és. Per tant, no l'hauríem de crear. Com que també en tenim de Xbox 360, seleccionem el de Xbox 360 i a veure si tenim més sort i no n'hi ha. I aquí, com veieu, no tenim imatges de Bionic Commando. Per tant, busquem on li pertocaria anar, no? En aquest cas li tocaria anar just després de... just abans de Bioshock. Seleccionem l'àlbum Bioshock i apretem el botó New. Automàticament, com veieu, aquí ens ha ficat un New Album, no es veu res, però bueno, aquí ho posa. I llavors simplement el que haurem de fer és anar aquí baix i escriure el títol del joc. Com que és multiplataforma, entre parèntesis posarem que és de Xbox 360. Aquí sota. Llavors simplement haurem d'apretar el botó Apply Modifications, ens apareixerà un missatge on li direm d'acord o acceptar o ok, segons en quin idioma ho tinguem. Ara ens apareixerà per un últim missatge, que clicarem sempre el botó que ens apareix, que és continuar, i després només ens quedarà, si no ho hem fet, pujar les imatges i fer el següent.